L'aigua no solamente és l'ànima del planeta blau. També és un factor estratègic del desenvolupament de qualsevol societat. Tant que ens hem acostumat a valorar-la únicament com a recurs productiu. Amb l'actual situació de canvi climàtic, la Comunitat Valenciana s'enfronta a uns nous reptes. L'aigua és com un manà, efectivament és l'únic manà que ens ve del cel. Per tant, l'aigua és de tots i, per tant, l'aigua és gratis, això és evident. Com més creix una societat, més aigua demana i menys en compte té les funcions vitals que l'aigua fa en els ecosistemes terrestres. Per això, totes les civilitzacions han tingut la necessitat de regular el seu propi creixement per establir un equilibri entre el desenvolupament i la preservació de l'ecosistema en què se sustenta. Jo penso que tota societat el que té que fer és treure la màxima eficiència a l'ús i al consum de recursos naturals. Me refereixo a una eficiència social, econòmica i també territorial. L'aigua pues, està en uns cauces públics, o s'infiltra i ho tens en uns aqüífers. I després tu la captes en una determinada cavitat. Té una cavitat de partida i l'obligació de l'home és fer-ne ús d'ella, però tornava al cauce natural en la mateixa cavitat. D'ací sorgeixen dos conceptes. El d'aigua productiva, que es refereix a la quantitat que necessita una societat per a desenvolupar-se, i el d'aigua ecològica, que és la que necessita la natura per a regenerar-se. Mantindre l'equilibri entre aquests dos conceptes ens permet un ús sostenible dels recursos hídrics a llarg termini. Trencar-lo suposa la degradació dels ecosistemes. El problema de l'aigua en aquest moment és perquè ara passen 10 anys el que abans passava en 100 anys. Estem evolucionant a una velocitat de vèrtic i l'adequació de la gestió de l'aigua pues és nula. Espanya va viure durant el segle passat l'aplicació d'uns plans monumentals de desenvolupament que van promoure els regadius amb la finalitat de desterrar la fam. Amb el foment de les obres públiques hidràuliques es va regular el cabal dels rius construint pantans i fent-ne canalitzacions i transvasaments. El regadiu ha sigut un factor fonamental de creixement en molts llocs d'Espanya. L'activitat principal de l'administració era afavorir la mobilització del recurs aigua perquè s'usara. Es van tractar de mobilitzar el màxim possible de recursos per a impulsar una societat amb una economia molt feble i en la qual l'agricultura de regadiu era la més productiva. Per tant, tota la nostra maquinària enginyeril i administrativa, etc., ha funcionat durant molts anys per a generar més recursos hidràulics, no? A través de la regulació fluvial, és a dir, la construcció d'embassaments en els rius, etc., a través de la captació d'aigües subterrànies, obrint pous, etc. I aquests esforços han dut a terme molts bons resultats, perquè hi ha una agricultura comercial que permet durant molt de temps la supervivència econòmica de moltes famílies, generar molts llocs de treball, etc., i impulsar l'economia valenciana en termes generals. No? A això se li ha donat el nom de model d'oferta. Oferir el màxim d'aigua possible per fer créixer l'economia. Un sistema que va permetre un espectacular creixement del regadiu en els anys 70, l'augment de la població i l'aparició d'uns nous usos imposats pel nivell de vida i l'activitat econòmica. A més, en la natura, l'equilibri no és estàtic i ens trobem immersos en un període de canvi climàtic. Los recursos naturales que tenemos de agua en la Comunidad Valenciana difícilmente se van a incrementar. Al contrario de cumplirse esas previsiones que se está hablando de los modelos de cambio climático, las precipitaciones en esta parte de la península ibérica irían al decremento, ¿no? Es decir, se irían decreciendo. No podemos decir en qué porcentaje, pero el panorama que se nos presenta no es optimista en este sentido.
La demanda d'aigua en molts llocs de la comunitat ha superat la capacitat del territori i això ha creat una situació d'escassesa. Avui se'ns presenten uns nous reptes que requereixen modificacions en la manera de concebre la gestió de l'aigua. En els anys 60-70 comencen a percebre's com n'hi ha una sèrie de conflictes respecte de l'aigua i que té les seues limitacions, etc. I al mateix temps, en alguns punts, pues comencen a degradar-se algunes masses d'aigua, siguen albuferes, siguen rius, etc. I moltes vegades per causa no sols d'abocaments, sinó per un excés de consum, com ha passat en el Segura. I això ha dut a que al mateix temps que n'hi havia un comportament en favor de la promoció d'aquest recurs, n'hi haguera altres moviments socials que estaven demandant un altre tipus de gestió més sostenible en quant ha aparegut aquest paradigma més ecològic. El model de desenvolupament econòmic que posa la natura en una situació de dominació i al més absolut servici de l'home, cal repensar-lo i enfocar-lo cap al concepte de creixement sostenible. Des de l'any 2000 hi ha una normativa europea anomenada Directiva Marc de l'Aigua. Els seus objectius fonamentals són la conservació de les masses d'aigua en termes de qualitat per a la vida, la salut humana i el manteniment dels ecosistemes, la protecció dels recursos naturals i l'administració per conques completes, més enllà de les fronteres administratives a què corresponen. També contempla la recuperació dels costos de les obres d'infraestructura. De fet, la directiva Marco fa un canvi absolut del model d'ús de l'aigua. Deixa de considerar l'aigua, cuya definició fonamental és ser un factor de producció, a considerar l'aigua bàsicament com un actiu ecosocial que n'hi ha que mantenir. I això és el gran debat del futur. Jo estic convençut. Ahí caldria situar tota aquesta reflexió darrere de lo que nosaltres estem parlant, lo que nosaltres denominem el desenvolupament territorial. Que siga un desenvolupament social, econòmic, però també respectant en tot moment el que seria la protecció, la conservació de recursos naturals. L'aigua, òbviament, és un dels més importants. També el sol i també un altre recurs que molta gent oblida i és molt important, i ho puc dir com a geògraf, que és el paisatge. Si sense aigua no hi ha desenvolupament, articular un territori suposa fer una distribució equitativa de l'aigua en eixe territori, per tal que tots els llocs tinguin la mateixa possibilitat de desenvolupar-se. Les tres províncies valencianes no tenen la mateixa disponibilitat d'aigua. València és la província més afortunada gràcies a les aportacions del Xúquer i del Túria, però també és la que més despeses té, 270 hectòmetres cúbics per any. La província de Castelló consumeix 175 hectòmetres cúbics a l'any i els trau dels aqüífers i del Millars. En la província d'Alacant ja fa temps que es va sobrepassar el límit. Presenta un dèficit permanent entre disponibilitat i consum. Els aqüífers d'Alacant i de Castelló estan en un procés de salinització i de contaminació. Això no està sent cap impediment perquè s'hi consumisquen 130 hectòmetres cúbics a l'any gràcies, en part, al transvasament Tajo Segura. L'ús urbà, que inclou indústria i turisme, suposa un 20% del consum de l'aigua de la Comunitat Valenciana i ha produït en els últims anys el 96% del producte interior brut de la Comunitat Valenciana. L'agricultura consumeix el 80% de l'aigua i només està generant el 4%. Així ens trobem que l'economia valenciana de principis del segle XXI està sustentada en un 10% pel turisme, un altre 10% per la construcció, un 25% per la indústria i un 51% pel sector serveis. Uns percentatges importants a l'hora de valorar la productivitat de l'aigua i com s'hauria de distribuir. Però la velocitat de creixement econòmic i demogràfic està demandant un augment de recursos d'aigua difícil de cobrir en alguns llocs. Per donar resposta a aquestes necessitats, una de les solucions tradicionals han sigut els transvasaments. El transvasament Tajo Segura garanteix l'abastiment urbà i agrícola del sud de la província d'Alacant i el transvasament Xúquer-Túria a l'àrea metropolitana de València. Des de l'època de la Segona República s'ha plantejat la possibilitat de fer un transvasament des de l'Ebre. Una idea que sempre ha xocat amb diferents interessos i que per això, l'any 2004, se n'ha derogat la realització. Está claro que en España en los últimos años ha cambiado mucho la mentalidad de la planificación. Aquello de decir llevamos agua de un sitio a otro ya no es tan sencillo, porque los territorios que tienen que ceder agua ya no lo ven tan claro o ya no quieren ceder el agua. Por tanto, admitido eso,
hay que entrar en una nueva etapa de la planificación, que debe pasar primero por ordenar, por así decirlo, los recursos que tenemos en casa y por otra, apostar por aquellas medidas que sean lo más ambientalmente sostenibles. En los últimos años se nota un descenso en el consumo agrícola del agua, seguramente porque hay producciones agrícolas tradicionales que se han desarrollado en el territorio valenciano que han dejado de ser rentables y por tanto el agricultor ha dejado de cultivar. En muchas zonas ha aumentado la superficie de barbechos, también coincidiendo con estas épocas duras de sequía en la que ha faltado recursos de agua y el agricultor ha desistido, por así decirlo, de intentar buscar recursos acuíferos, sobreexplotar pozos y demás, ¿no? Eso se está notando sobre todo en las comarcas más meridionales de la Comunidad Valenciana. Des de principis del segle XXI estem assistint a una profunda crisi dels sectors industrials tradicionals. Les causes són diverses. En alguns casos, eren indústries integrades en sectors de baixa demanda i de baix contingut tecnològic, amb una dimensió reduïda de les empreses i, sobretot, amb la impossibilitat de competir en preus per l'aparició de nous països productors amb baixos costos de producció, com és el cas de la Xina. També l'agricultura tradicional, que és l'activitat econòmica que més aigua consumís, ha deixat de ser rendible. Situada en les terres de regadius històrics, disposa d'aigua, però necessita transformar el sistema d'explotació perquè els productes siguin rendibles i competitius. Té uns problemes similars als de la indústria. Són propietats de dimensions reduïdes i, en molts casos, disperses en distints llocs. La població agrària té una edat molt elevada perquè els fills dels agricultors es dediquen a altres activitats, i la mitjana d'edat dels llauradors en actiu és també cada vegada més alta. Hi ha un retard en la modernització del reg. En molts llocs continua utilitzant-se el reg a manta i, en conseqüència, s'hi fa un ús excessiu de l'aigua. Hi ha dificultat per a col·locar els productes agrícoles en un mercat cada vegada més competitiu quant a qualitat i preus. El baix nivell tecnològic de les eines de treball també influeix. La conseqüència és una tendència a l'abandó de les terres i una expectativa de transformació del sòl agrícola en urbà. En algunes àrees del territori, la pressió dels serveis de l'activitat sobre l'aigua és tan important i l'expansió del sector construcció, urbanisme, secundari, turístic, és de tal natura que pressiona sobre l'agricultura i està provocant un canvi del sòl, d'ús del sòl. I, de fet, està reduint-se la superfície agrària en bona part del litoral. I es pot preveure, i així ho diuen la major part dels especialistes, que de cara al futur, la major part del litoral, la Comunitat Valenciana veurà reduïda la superfície de cultiu agrícola per la seva conversió en sòl urbà. Urbà per a ús de segona residència, turístic, etc. Si l'agricultura perd territori en favor de l'expansió urbana, una hectàrea urbana, sigui quin sigui el model urbà, gasta menys aigua que una hectàrea d'agricultura. Els nous fenòmens urbanístics, com són les àmplies zones residencials, camps de golf i parcs temàtics, ocupen territoris que originalment no estaven destinats a la construcció i suposen una demanda d'aigua molt gran que en un principi no estava prevista. Por tanto, asistimos a esta dicotomía. Por un lado, el uso agrario parece que sigue una tendencia a la baja, el uso urbano turístico está al alza, ¿no? Y también hay que pensar que esto trae un cambio un poco en la filosofía de abastecimiento. La ley de aguas obliga a que el uso urbano turístico sea el primero a abastecer. Por lo tanto, de cara al futuro, debemos tener claro que ese gasto que tenemos y que podemos tener en el futuro, si sigue el ritmo de crecimiento que llevamos en los últimos años, hay que tenerlo garantizado al 100%. Así como el uso agrario, si no hay agua, podemos reducir dotaciones en cultivos o incluso dejar de regar y poner las tierras en barbecho, el uso urbano turístico tiene que estar siempre abastecido, ¿no? Por tanto, hay un cambio importante en la mentalidad de la planificación del agua. Hi ha dos models diferents d'ocupació turística del territori i de conseqüències per a la natura.
Por un lado estaría el modelo concentrado, podemos poner el ejemplo de Benidorm, ¿no?, que es un poco el paradigma del modelo concentrado, y por otro el modelo disperso, modelo residencialista, de baja densidad, pero de alto grado de ocupación. Hay muchos ejemplos en la Comunidad Valenciana en los últimos años que han apostado precisamente por este modelo. La actual Llei del Territori de la Comunitat Valenciana del 2004 apasta bàsicament pel model concentrat, perquè pel que fa a despeses i gestió de l'aigua és molt més eficient que el model dispers. En un modelo concentrado, pues, como pueda ser una gran ciudad, Valencia, Alicante, Castellón o Benidorm, por ejemplo, ¿no?, por ser un modelo también de uso turístico, el gasto de agua está en el entorno de los 150-200 litros por habitante y día, ¿no? Si nos vamos a un modelo extensivo residencial, donde lo que domina es el bungalow, el adosado o el chalet aislado, normalmente con sus zonas de agua, sus zonas verdes, estamos hablando al menos del doble de gasto de agua por término medio, ¿no? Ya nos movemos en cifras de 350-400 litros por habitante y día. El model dispers ocupa molt de territori. Per tant, cal fer conduccions d'aigua a llargues distàncies, aportant problemes de possibles pèrdues en la xarxa d'abastiment. Per tant, encareix més la gestió el model dispers que el concentrat i crea una demanda que obligatòriament ha de cobrir-se des dels ajuntaments. En els últims anys, s'ha intentat dotar tots els municipis de depuradores, però és difícil que es generalitzin els municipis menuts. El model concentrat permet una millor reutilització de les aigües residuals i permet també una solució puntual de l'abastiment d'aigua per mitjà de plantes desaladores. A corto plazo, la depuración y reutilización van a ser una fuente muy importante, ¿eh?, para el abastecimiento agrario, incluso para el urbano, y allá donde sigan faltando recursos, pues la desalación, si estamos hablando de zonas de primera línea de costa con un desarrollo urbano turístico importante, va a ser la solución a implantar. La principal problemática para mí de esta técnica es precisamente el gasto energético. El gasto energético, hay que decir, primero de todo, que ha bajado mucho desde que estas tecnologías están desarrollándose, ¿no? Podemos hablar, para hacer una comparación en algo que todo el mundo entiende, que es lo que paguemos en el recibo doméstico, que es el kilowatt hora. Entonces, actualmente el gasto energético está al voltant de 4 kilovatios hora per metro cúbic de aigua. L'altre inconvenient és l'eliminació del residu resultant del desalatge, la salmorra, que no es pot abocar en qualsevol lloc de la mar, perquè afecta les praderies de posidònia. La posidònia és una planta marina que fa flor, no és una alga. Estes praderies tenen un paper molt important als ecosistemes marins. Entre les seues funcions es troben la producció d'oxigen, la filtració de nitrats i de nitrits, i a més, sota la seua protecció, romanen ous i cries de peixos. La apuesta por el trasvase o la apuesta por la desalación, en definitiva, es una apuesta por la oferta de agua. Nos está hablando esas dos apuestas porque se sigue pensando que vamos a seguir creciendo sin límite en el futuro. Yo creo que esto hay que cambiarlo. Tenemos que tener una reorientación en la política de planificación de agua. Debemos hacer una apuesta por las políticas de gestión de la demanda más que por la oferta de recursos. Una de les experiències que estan funcionant amb èxit durant més de 20 anys és el Consorci d'Aigües de la Comarca de la Marina Baixa. Es va constituir en l'any 78 per tal d'aprofitar la disponibilitat d'aigua del territori en el desenvolupament del turisme de la zona, al mateix temps que en el manteniment del regadiu. Va aplegar a un acord en els regants que consistia en que el que són les aigües límpies, en èpoques en les quals els regants no tenien necessitat d'utilitzar les aigües límpies, entonces li transmitien l'aigua límpia al Consorci d'Aigües per a l'abastiment. I a canvi, el Consorci d'Aigües el que ha fet habitualment en aquests anys és donar-los una compensació econòmica i també, a banda de lo que són compensacions econòmiques, aigua residual depurada a coste zero. En l'any 2006,
el Ministeri de Medi Ambient ha promulgat un decret llei sobre la possibilitat de compra-venda d'aigua entre conques. Esos regantes, ellos dicen, dejamos de regar nuestras tierras, perdemos las rentas que podamos obtener y os damos el agua que teóricamente tenemos nosotros concedida. Els regants alacantins compren als regants de Castella-La Mancha els drets d'ús de l'aqueducte Tajo Segura per poder regar les seues terres. L'aigua de l'aqueducte és una aigua de domini públic amb uns drets d'ús que cada regant pot vendre o comprar a un altre. Vamos a trasladar esa compensación que decimos de debate social a un concepto de precio. Van a decir a 0,20 euros metro cúbico, cedemos el agua de aquí, con estos 0,20 y con tantos metros cúbicos es lo que nosotros consideramos que hemos perdido y que podemos compensar en nuestras rentas para que vosotros podáis utilizar el agua en vuestros regadíos, en vuestras producciones que son más productivas que las nuestras. No estamos inventándonos el futuro, estamos haciéndolo. ¿La agua es cara o barata? Cuando hablamos de la agua productiva, depende de los beneficios que genere. Cuando hablamos de agua ecológica, depende de la sostenibilidad del medio ambiente. Ni una idea que yo no sé si va gent arriba a captarme o no, pero creo que es esencial. Al final, tú me preguntas a la gent y me dius, ¿vostè va a unas playas netes? Home, pero por favor, que me está vostè preguntando. Unas playas netísimas. ¿Y vostè com va a ver? Dius, de maravilla, com més, més millors. ¿Y com va? Les fonts, home, pues que puga veure. Bueno, pues això té un cost. I ese cost, algú tindrà que assumir-lo. El preu de l'aigua està per baix del seu cost real. Alguns diuen que no valorar l'aigua econòmicament permet una tendència a malbaratar-la, a no incentivar mesures d'estalvi i d'eficiència en l'usuari i, a més, regula la demanda d'aigua de les activitats productives en funció de la seva rendibilitat econòmica. Las tarifas, tanto en la actividad económica como a nivel de consumo urbano, no recoge todos los costes que tiene el agua. Y sobre todo en estos momentos se hace mucho más palpable, ya que por las exigencias de la Directiva Europea del Agua, pues hay que poner blanco sobre negro cuáles son los costes reales. Un objetivo de obligado cumplimiento que plantea la Directiva Marc de l'Aigua és el principi econòmic de recuperació de costos per a la construcció de les obres d'infraestructura de l'aigua, com són les depuradores, potabilitzadores, desaladores i tota la xarxa de canonades. El que diu la directiva Marco de Bauia és tots aquests costos que parlàvem abans per a recuperar, és a dir, totes aquestes inversions, el que diu la directiva Marco és que ho pague l'usuari. En un futuro se va a tener que pagar más, sobre todo por las cuestiones que faltan todavía por poner en marcha. Todos aquellos mecanismos de ahorro, de control, de sistemas que nos permitan que nuestro uso del agua sea más eficaz y que hoy en día todavía no estamos aplicando. ¿Volem que tots els rius siguin com el Segura o volem que els rius continuen sent rius? Això és un plantejament que la societat valenciana no s'ha fet encara, està en uns altres debats i aquest debat no ha començat. Per a superar les contradiccions entre l'aigua productiva i l'aigua ecològica, les activitats productives haurien d'usar l'aigua al preu real i així disposar de recursos econòmics per a tornar a convertir les aigües productives en ecològiques i destinar-les a revitalitzar la terra. La societat valenciana haurà d'adaptar-se a les necessitats d'equilibri del medi ambient i no el medi ambient a les demandes de la societat. Serem capaços de canviar de model d'utilització de l'aigua per assolir un equilibri entre l'aigua productiva i l'aigua ecològica i recuperar la sostenibilitat del sistema?